Bueno, molt agraït, per suposat, per convidar-me. La veritat és que és un goig sempre parlar de coses que jo, més o menys, vaig investigant i vaig treballant cada dia, però que, bueno, que quan la gent la sent, pues realment impacten, perquè el que segurament veurem els propers anys és una transformació de la societat, de l'economia, de la forma com vivim, com pensem, com ens relacionem, segurament sense precedents. Ja l'estem visquent, però el que ve a partir d'ara pues probablement sigui amb ordres de magnitud molt superior al que hem viscut en els darrers anys. I aquest ritme de canvi probablement no el puguem entendre, és massa ràpid per nosaltres. Estan passant moltíssimes coses i una mica la idea és que en aquests 40 minuts, intentaré que sigui menys per donar també més temps als meus companys, passar una mica revista de tot un conjunt de tecnologies que estan emergint, que ara s'han vingut a dir tecnologies exponencials. I es diuen exponencials perquè estan creixent exponencialment. I ara explicaré una mica a què es deu aquest creixement. Bé, si mirem una mica al segle passat, aquesta és la idea que tots els que hem estudiat alguna cosa d'organització d'empreses tenim al cap. Charles Chaplin, Temps moderns, que en certa manera paròdia una manera d'entendre les organitzacions, que és, o era el segle XX, a més va ser un model propi del segle XX, grans organitzacions, especialització del treball, cadascú al seu lloc, planificació central, control central, estandardització de processos, tendència a l'error zero, etcètera, etcètera, etcètera. Tots segurament ho són. És a dir, al final una organització amb aquest model tendeix a convertir-se en una màquina, i algú diu en una màquina burocràtica. Al final la persona perd la seva identitat perquè, per bé o per mal, aquest model et podia garantir una feina de per vida, l'empresa de per vida, però també, en certa manera, perdies la possibilitat de canvis. Havies de fer sempre el mateix. No? Aquest és el model propi del segle XX, perquè al segle XIX la gent no treballava en empreses. Érem tots camperols i tots treballaven de forma autònoma al nostre diguem, espai de terreny. No? És en català, no, la xerrada? Sí, no? Ah, vale, perfecte. Dic que hi ha algú que no m'entengui. Per tant, aquest model és un model que ara està absolutament en crisi, tot i que és el model que hem viscut i que tenim incrustat fins a cert punt en el cervell. Avui estan passant coses molt ràpides i moltes coses. Aquest és un llibre molt bo d'una consultora que es diu McKinsey, Disrupció no ordinària, que diu que hi ha quatre forces que estan transformant la realitat d'una manera molt accelerada. Textualment estan transformant el sistema operatiu de la societat i de l'economia mundial. Amb un ritme 10 vegades superior a la revolució industrial i impactant amb una base de població 300 vegades superior. És a dir, bàsicament, McKinsey estima que el ritme de canvi és, o l'impacte del canvi, és 3.000 vegades superior al de la revolució industrial. I aquestes quatre forces de canvi, McKinsey les esquematitza més en moltes dades. La primera és la força de la urbanització. Diu 65 milions de persones es mouen cada any del camp a la ciutat i es tornen immediatament en consumidors globals, bàsicament a Xina. I bàsicament en ciutats que cap de nosaltres coneix, però cada una d'elles té més població que Catalunya. Entre 8 i 12 milions d'habitants cada ciutat, Changsha, Huaihua, Taijing, que estan urbanitzant-se molt ràpidament i creant consumidors globals molt ràpidament. El 30% de l'increment econòmic mundial els propers anys, McKinsey diu, estarà allà, no a Europa, no a Llatinoamèrica, no a Nord-Amèrica, estarà a Xina i en aquestes ciutats. Hi ha 12 tecnologies disruptives que arriben alhora, i després en parlarem, ja anticipo. La intel·ligència artificial, la robòtica avançada, la genòmica d'última generació, o sigui, coses que estan arribant a la nostra vida i arriben alhora i realimentant-se entre elles. Ens podem enriure de la transformació que va ser internet perquè va ser una sola tecnologia transformadora que va arribar en un moment de la història, cap a l'any 95. Ara arriben 12, al voltant de 12, i totes es reforcen entre elles, amb uns canvis que ara estudiarem. La tercera força és l'envelliment. Les poblacions són cada cop més velles. Per exemple, Alemanya diu que la població ha de treballar caurà de 54 milions a 36 milions en pocs anys. Amb tot el que això significa. Evidentment, la gent que no treballi serà gent que estarà bàsicament jubilada, les poblacions cada cop més grans i que haurem de mantenir. Per tant, canvis demogràfics i reptes socials importants. Tot el món envelleix. O sigui, aquesta visió que ens havien explicat a l'escola malthusiana de que tendiríem a població infinita amb recursos cada cop més escassos, doncs curiosament s'està invertint. Si sembla que tendim a població més escassa amb recursos cada cop més grans. I això és un missatge molt bo que ara intentaré, encara que us sorprengui, intentaré explicar amb detall. Només creix Àfrica. Només Àfrica és un continent molt jove, la gent és molt jove, malauradament ja sabeu com està, i és l'únic continent on encara doncs, les dones tenen molts fills i hi ha problemes demogràfics. Però Rússia és molt vella, Japó és molt vell, Europa envelleix, Llatinoamèrica envelleix, Nord-Amèrica és molt vella, etcètera, etcètera, etcètera. I per últim,
el món està interconnectat. Els fluxos de capital, els fluxos mercantils, els fluxos humans, cada cop són més ràpids i cada cop estan en més circulació per tot arreu. Per mi la causa que hi ha al darrere de tot això, i és una mica una de les meves tesis, al final és una. De les quatre que diuen a 15, jo crec que la més important és el canvi tecnològic. Si el món s'urbanitza, si el món s'interconnecta, si el món envelleix, és perquè tenim tecnologia que permeti que passin aquestes coses. I ara hi ha un fenomen que no passava fa 30 anys. Si algú de vosaltres fa 30 anys hagués volgut fer una tesi doctoral i anar a buscar on estava la frontera del coneixement, que d'això bàsicament es tracta una tesi, és a dir, què és el màxim que sap la humanitat d'aquest tema, doncs era impossible. Si anaves a una biblioteca, tiraves allà un dia i igual trobaves alguna cosa, però ningú et garantia que ni que fos l'últim ni que no hi haguessin coses més noves que acabessin de sortir, no ho sabies. Però ara qualsevol avenç científic es comunica immediatament a tota la comunitat científica internacional en temps real i poden construir sobre ell. O sigui, es fa ciència que fa més ciència per fer més ciència. I això crea una acceleració exponencial del canvi tecnològic. Si voleu encara buscar una raó més enrere, jo diria que la raó de tot això és la digitalització. Si això és possible és perquè hi ha una cosa que es diu internet, que ens connecta a tots i que permet que processem dades i que les dades que processem les compartim immediatament. I quan entrem en la dinàmica del món digital, hi ha dues forces que comencen a actuar i que no havien actuat mai en economia. I comencen a actuar simultàniament i comencen a entrar a les nostres vides, als nostres processos i a les nostres indústries. Una és la llei de Moore, la famosa llei de Moore, que diu que cada any i mig, més o menys, es dobla la capacitat de càlcul dels ordinadors. No és una llei natural, això no és la llei de la gravetat, potser deixarà de passar, però està passant, ha passat durant 50 anys i continua passant. O sigui, cada cop hi ha més tecnologia per fer els processadors més ràpids. Això vol dir increments no lineals de productivitat. Cada cop som més productius. Hi ha una altra llei paral·lela, que és la llei dels costos marginals zero, que és que quan tu fas una cosa digital, ho entendreu ràpid, per exemple, quan tu fas un Facebook, fer Facebook pot costar el que sigui. Normalment no costa massa, perquè fer Facebook no són grans inversions en I+D, però cada usuari més que té Facebook, a Facebook li surt gratis. És a dir, tenir un usuari més té cost zero per Facebook. Si fem un paquet informàtic, desenvolupar el paquet informàtic pot ser molt costós, però la segona unitat és una còpia a cost zero de la primera. Això té un avantatge i un inconvenient. Això vol dir que les coses poden ser cada cop més barates, cada cop per tothom, però que no hi ha mecanismes distributius. És a dir, Facebook no genera ocupació. És a dir, el tenir més usuaris no vol dir que hagi de contractar més gent. El que produeixi més no vol dir que necessitin més gent treballant. Bé, us podeu fer una idea de com actuen aquestes lleis. Hi ha lleis, o sigui, forces positives i forces negatives que ara intentarem desgranar. Forces positives. Aquí tenia una projecció d'aquestes dues lleis. Això és energia solar. Energia solar en blau, extenent-se per tot el món exponencialment, cada cop tenim més capacitat d'entendre com funcionen les cèl·lules solars i, per tant, cada cop les fem més eficients, exponencialment, s'extenen per tot el món i el seu cost decreix exponencialment. Per tant, missatge tecnooptimista. Teòricament podem anar a un món d'energia gratuïta pràcticament per tots, pràcticament infinita. Una altra cosa és com és possible que això sigui així i que ara estiguem pagant costos d'electricitat brutals. Aquí ja veieu la part fosca de la força, el lado oscuro de la fuerza de la guerra de les galàxies. Hi ha interessos creats, hi ha dinàmiques, hi ha inversions fetes que s'han d'amortitzar i el canvi no pot ser immediat. Però això teòricament és possible, un món d'abundància, un món d'abundància energètica. Com ja tenim un món d'abundància d'informació. Encara que ara no li donem importància, però tots tenim a la nostra butxaca un supercomputador amb connexió a dades infinites, pràcticament gratis, gratis no, però molt barates, cosa que era impensable fa 30 anys. És més, avui un nen a l'Àfrica té més informació a les seves mans amb el seu mòbil que el president Reagan el 1980. Té accés a Google, a Wikipedia, a Amazon, té accés a vídeos de YouTube amb professors excel·lents donant classes. Això és netament bo. S'està democratitzant la informació, democratitzant l'energia i veurem que aquestes forces positives democratitzen moltes més coses. En termes energètics, algunes coses que han passat des de fa un any, per exemple, la notícia de dalt, Alemanya durant un dia es va alimentar íntegrament d'energies renovables. La gran potència exportadora i tecnològica del continent durant un dia s'alimenta íntegrament, un sol dia, un gran avenç per la humanitat. Aquest país és capaç d'alimentar-se un dia d'energies renovables. La notícia del mig és d'aquest any, van ser 3 dies i va ser el 85%. Bé, no està mal. Probablement d'aquí un temps veurem que el 100%, Massachusetts,
o Califòrnia ja tenen plans d'alimentar-se íntegrament de renovables el 2050. Ja van en aquesta direcció. I a baix, una notícia d'Índia de fa poc, que suspèn tot un programa d'extensió de centrals tèrmiques cremant carbó i les canvia per energia solar, perquè ja és més barata. L'energia solar actualment està arribant a uns límits impensables fa pocs anys, gràcies a aquesta força de creixement exponencial de la productivitat, en aquest cas de la captura d'energia solar. Més corbes exponencials, la internet de les coses. Heu sentit parlar d'això, segurament, és una paraula que està de moda. Això ve a dir, bàsicament, que tot dispositiu estarà connectat a internet. Si abans internet connectava ordinadors, doncs ara ho connectarà tot. Les cadires, els ordinadors, els objectes manufacturats, els cotxes. Això vol dir que hi haurà moltíssimes dades en circulació i d'aquestes dades emergiran capes, diguem, superiors d'intel·ligència. La connexió a internet no té sentit en si mateixa, el que té sentit és que hi haguin sistemes que optimitzin les coses que estan connectades a internet. No entrarem molt en detall, però aquí coses que passaran molt ràpidament, doncs que si mai perdem la cartera, cosa que ens ha passat a tots i ens hem fotut un susto, o el mòbil, doncs ràpidament buscarem a Google on és, i Google sabrà on és. Si estem parats amb el nostre cotxe davant d'un semàfor en vermell i ve un cotxe per darrere que va xocar perquè ha perdut els frens, els han espat els frens, nosaltres no ho veurem, però el nostre cotxe sí, perquè estarà connectat en aquesta xarxa i l'altre cotxe també, i ordenarà el cotxe que pari. Si no para, el nostre cotxe arrencarà sol i tancarà els semàfors perquè no entri cap altre cotxe i xoqui contra nosaltres. Si us podeu imaginar una mica el que significa la internet de les coses. Més coses, aplicacions infinites, com podia ser com internet del 95, el Facebook de l'internet de les coses no el coneixem, està per definir, però es definirà. Si anem al lavabo, el nostre lavabo podrà tenir en temps real una monitorització de la nostra orina per si tenim algun problema, alguna malaltia per anticipar, etcètera, etcètera. Bé, quan això ho portem al món industrial, emergeix un paradigma que ara ha estat molt de moda, també us diré què és, que és el de la quarta revolució industrial. Algú ha dit que la primera revolució industrial va ser la força de l'aigua i de la màquina de vapor, la segona va ser l'electricitat i la producció massiva, la tercera va ser el petroli i l'ordinador, i la quarta és la interconnexió total, aquesta optimització de sistemes, que ara explicaré una mica més en detall. Això surt, aquesta idea de la quarta revolució industrial o indústria 4.0, que és portar aquesta internet de les coses a la indústria, amb més coses, aquesta intel·ligència superior, després explicaré, serà intel·ligència artificial, ja explicaré el que és perquè és un tema absolutament apassionant. A l'esquerra teniu d'on surt el concepte d'indústria 4.0, és un concepte que surt de l'administració alemanya, del govern federal alemany, que durant la crisi fa una proposta de desenvolupament d'un país d'alta tecnologia. La cancellera Merkel va ser la campiona mundial de l'austeritat i va forçar els països del sud a ser molt austers, es va forçar a tallar-ho tot, i ella ho va tallar tot, menys la recerca, el desenvolupament tecnològic i l'educació. A vegades no ho vam entendre, ho vam tallar tot, absolutament tot. Però ella, en el marc d'aquest, ho tallaré tot menys això, va desenvolupar el paradigma Indústria 4.0, que després Klaus Schwab, que era el president del World Economic Forum, una associació internacional, un organisme internacional de desenvolupament econòmic, va plasmar en aquest llibre, la quarta revolució industrial. Més coses exponencials les veiem, per exemple, en el sector de l'automòbil, un sector que ens és molt proper. Aquí veiem com creixen les prestacions de la bateria elèctrica, com decreix el seu preu exponencialment i com creix exponencialment la previsió de compra de vehicles elèctrics. Fa molt temps que parlem de vehicles elèctrics. El que passa és que el cotxe elèctric per si sol no és possible i això tots els que estudiàvem temes d'innovació ho sabíem, bàsicament perquè si tots ens compréssim un cotxe elèctric i ens connectéssim a la corrent a les 8 de la tarda quan arribem a casa, no hi ha corrent per tots, no hi ha potència per tots. Per tant, tothom ho sabia, Seat, Volkswagen, General Motors, Ford, tots estaven fent els seus pinitos, però ningú s'ho creia, no ens ho creiem. Però fa un parell d'anys arriba una jove start-up que es diu Uber, avui els taxistes estan de vaga justament per això, precisament, que diu, és que pots compartir el vehicle, si podem instrumentar mecanismes d'intel·ligència superior que et permetin compartir el vehicle. És més, el teu cotxe l'utilitzes un 4% del temps, en mitja, el 96% del temps està en un pàrquing. Per què te l'has de comprar? Abona't amb un servei, jo et garanteixo que en 60 segons tens un cotxe a Barcelona, allà on estiguis, un cotxe d'alta gamma. Clar, això comença a canviar el paradigma, dius, cotxe elèctric, que no el tinc jo, sinó que resulta que és compartit, ja no l'he d'enxufar. Per tant, la xarxa ja aguanta aquest paradigma. I a més, resulta que ara hi ha una tercera variable, que és que el cotxe pot ser autoconduït.
i això et sona absolutament a ciència-ficció, però està canviant tota la cadena de valor de l'automòbil i això està passant des de fa un any. Fa un any vaig publicar un article a La Vanguardia anticipant això i la gent em deia, això va ser l'agost del 2016, la gent deia, estàs borratxo, tio, això no pot ser, cotxes autoconduïts, impossible. I això està passant, ara ja hi ha milions de dòlars de capital risc apostant pel canvi. Ja no és algú que es pot imaginar que hi ha la tecnologia preparada, ja hi ha gent que ha apostat els seus diners forçant a que aquest canvi arribi. Als Estats Units això està a l'ordre del dia, el canvi afectarà tota la cadena de valor. Direu, cotxes autoconduïts, això és molt perillós, clar, ens sona perillós, però el que és la protecció, la seguretat, serà com el tràfic aeri. És un tema absolutament crític en el qual s'invertiran molts diners en recerca i desenvolupament per solventar-ho. És més, hi ha gent que diu, sí, que un cotxe vagi sol pot sonar raro, però realment no hi haurà algoritmes conduint vehicles que siguin alcohòlics, o algoritmes de 90 anys conduint vehicles, o algoritmes que es distreguin mirant mails conduint vehicles. I a més les assegurances canviaran. Si tens la fortuna de tenir un accident, la fortuna, dic, amb un cotxe autoconduït, tens una assegurança multimilionària, per tant, ja es cuidaran prou de que no hi haguin accidents, etc. Això ens canviarà també la configuració urbana, perquè si realment hi ha aquest nou model, si a Barcelona hi ha 1 milió de cotxes, potser amb 10.000 passem. És a dir, el parc de vehicles pot reduir-se radicalment, els vehicles estaran controlats per un sistema com si fos el tràfic aeri de control central que optimitzarà els desplaçaments de tots els vehicles i això vol dir que es lliuraran trilions de metres quadrats de pàrquing. No caldran pàrquings perquè el teu cotxe no el tindràs, no l'hauràs d'aparcar i els cotxes sempre estaran en circulació. Llavors, quan pensem en això, direm, ostres, els nostres nets diran, ostres, com pot ser que l'avi tingués una habitació pel cotxe a casa? Quina borrada, no? Com nosaltres diem, els nostres avis tenien una habitació pel bestiar, no? a la masia. Les grans empreses, i aquí novament veiem la cara fosca de la força, no? El lado oscuro de la fuerza, no? Les grans empreses fins ara estaven adormides. Les grans empreses, les grans organitzacions són com dinosaures, són molt lents, triguen molt a digerir els canvis, hi ha molta distància entre els impactes de l'entorn i els centres de decisió i en definitiva no s'enteren. I ara els grans, Volkswagen, General Motors, Ford, estan comprant desesperadament d'una forma cada cop més accelerada noves empreses de base tecnològica, start-ups, més per quantitats multimilionàries, per adquirir aquestes capacitats que ells actualment no tenen. Anem a un altre sector que patirà una disrupció també degut a tecnologies de creixement exponencial, en aquest cas alimentació. Un sector que pensem que és molt més, jo diria, estable, també ho pensàvem del sector de l'automòbil. Però fixeu-vos, en blau tenim el creixement de la producció de blat als Estats Units, en vermell la superfície conreuada. Està creixent la productivitat també en termes alimentaris. Recordeu el que us he dit de la versió malthusiana, inversa. Menys gent, més menjar. Això és el que ens diuen les evidències. Tècniques químiques, fertilitzants, però cada cop per unitat conreuada tenim més producció. Però no només parlem de producció bruta o de tecnologia bruta aplicada a la productivitat. Estan canviant els models de negoci i això ara us sonarà molt raro, però és una cosa que veurem aviat. Això és una hamburguesa sintètica, artificial. És una hamburguesa genèticament igual a una hamburguesa real, una hamburguesa de vedella, però està feta en un laboratori sense la vedella. No cal l'animal, no hi ha granges, no hi ha deforestació al tercer món, si no hi ha animals no hi ha contaminació. Avui la principal font contaminant del món és el bestiar, el gas que deixen al bestiar, més que els automòbils. No hi ha consumació d'aigua, no hi ha res, només una cèl·lula mare en una proveta i blup, creix una hamburguesa. Us podeu imaginar el que això significa pel tercer món? Ens semblarà raro, però clar, aquesta hamburguesa no té antibiòtics tampoc, no té bacteris, completament neta i es pot crear a cost zero. És només una proveta, aigua, que va agafant terra, per entendre'ns, i el procés químic que faria un animal es fa en una proveta controlada en laboratori. La primera hamburguesa, fer la primera, va costar 300.000 dòlars, es va servir en un restaurant de Londres fa un parell d'anys. Ara ja la tecnologia ha caigut exponencialment de preu, recordeu, el cost marginal zero, ja es fan per 12 dòlars i es preveu que d'aquí molt poc es facin a cost de cèntims de dòlar. I arribaran al supermercat d'aquí pocs anys amb aquest euro. Penseu que al darrere no hi ha res, no hi ha costos, no hi ha cadena de valor. Clar, quan jo explico això a Vic, diuen, ostres, cuidado, cuidado. Novament, veiem la part negativa. La part positiva, abundància, la part negativa, destrucció de llocs de treball.
Hi ha gent que ja està apostant decididament per a aquestes tecnologies. Bill Gates, Richard Branson, grans filàntrops, inversors, etc., ja estan posant diners perquè detecten que hi ha una gran oportunitat també de mercat, perquè això serà expansiu, segurament arribarà al mercat d'aquí molt poc, ho consumirem de forma àmplia, i d'aquí poc ens semblarà estrany, d'aquí poc, potser d'aquí uns anys semblarà estrany que al darrere hi hagués una vaca. Ara, segurament, quan canviem la nostra perspectiva, ho veurem absolutament normal menjar aquest tipus de coses, no? Bé, l'arribada dels robots. Aquest és un tema que dona per molt, no hi entraré, però el que ens diu també totes les estadístiques és que els robots estan entrant a tot arreu, fins i tot a Xina, que era un país que bàsicament treballava amb mà d'obra barata, està sent substituïda per robots. Això és un problema també. Els economistes ortodoxos diuen tranquils, ja està bé que vinguin robots i que els robots substitueixin a les persones, perquè al final aquestes persones es veuran forçades a emprendre i per tant crearan noves indústries, i sempre que hi ha hagut un canvi tecnològic, al final la resultant ha estat creació neta d'ocupació. Jo crec que no, que aquest cop això no serà així. Jo crec que els economistes ortodoxos han confós l'economia amb les matemàtiques o amb la física, que sempre es compleix, però en economia no. El que s'ha complert en el passat no té per què complir-se en el futur. Clar, quan veus que una empresa com Foxconn, que és una gran empresa taiwanesa que fa els Galaxis per Samsung i els iPhones, són subcontractistes de producció, despedeix a 1 milió de persones substituïdes per robots, la magnitud del canvi en aquest cas és inabastable. Estem parlant d'una altra dimensió i d'un altre fenomen. Al final, apuntaré una mica cap a on podem anar, però això està passant i està passant cada cop més ràpid. I aquesta és una de les fotos que per mi formarà part de la història, de les icones de la història de la humanitat. Encara que no la reconegueu, jo la posaria al nivell d'una foto de la bomba atòmica o de l'arribada de l'home a la Lluna. Això és un concurs televisiu als Estats Units, any 2011, on dos concursants humans s'enfronten amb una màquina. Aquesta cosa negra és un sistema que es diu Watson d'IBM. És un sistema d'intel·ligència artificial. Són sistemes que entenen el que els dius, per tant, interactuen amb capacitats cognitives gairebé humanes, entenen la teva veu, per tant, poden interpretar el que dius, et poden contestar amb veu humana, entenen textos, també ho poden contestar amb escrit, fer narratives escrites, i a més s'autoprogramen per ser cada cop millors, el qual la pròpia màquina canvia els seus programes, va afegint, no és estrictament així, però podríem dir, va afegint línies de codi, i l'humà al final perd el control de què està passant allà dintre. La intel·ligència de la màquina no la pots interpretar. Bé, aquesta màquina va guanyar aquest concurs televisiu i va ser una primera gran fita en el que seria el canvi en la relació home-màquina. Què ens podem imaginar? Doncs que en els propers anys desapareixen els teclats, parlarem amb el nostre PC o amb el nostre mòbil. Parlarem fins al punt de dir, per exemple, demanar-los, escolta, tu què faries aquest Nadal? I el teu PC o el teu mòbil molt ràpidament dirà, vés-te'n a Londres. A Londres per què? Podem haver detectat que hi ha un vol molt barat, no has estat mai, t'he preparat una ruta gastronòmica de nassos, farà bon temps, tens els diners justos per anar-hi i a més t'agradarà perquè conec els teus patrons. I et dirà, a més, ja tens el vol i pots marxar demà. Bé, aquest tipus d'assistents personals estaran a l'ordre del dia, es preveu que estiguin a l'ordre del dia en els propers anys. Això podrà dir que fins i tot el teu psicòleg podrà ser una màquina com aquesta i podràs consultar-li els teus problemes, el teu metge i ensenyar-li una foto d'una taca que tens a la pell i que et digui molt ràpidament, cuidado, pot ser un càncer, perquè ell té accés a bases de dades de milions de coses similars i per tant pot discriminar si allò és perillós o no. Pot ser el teu advocat, pot ser el teu amic, pot ser el que vulguis, segurament això ho tindràs d'aquí a poc a la pantalla del teu ordinador. I no serà una cosa negra com aquesta, sinó que tindrà aquesta pinta. Aquesta empresa, Soul Machines, ha estat adquirida per IBM i està desenvolupant interfaces humanes a les màquines. I tenen aquesta cara. Quan pensem en robots, no pensem en androides torpes, tipus Mazinger Z, no? Mireu els vídeos d'aquesta empresa, Soul Machines, per exemple, aquesta noia que hi ha baix a la dreta, es diu Raquel, l'han batejat Raquel, i ara ja està desplegant-se a les línies aèries de Nova Zelanda per atendre clients. I tu pots parlar amb ella, fins i tot de política, i ella et pot interpretar, evidentment té accés a dades, totes les dades del món, podria explicar-te història, per exemple, podria posar-li la Raquel al teu fill i, escolta Raquel, explica-li la història dels Estats Units al meu fill. I ella, a més, interpretant el teu fill, amb veu suggerent, etcètera, doncs li podria explicar. Mireu els vídeos de Soul Machines, hi ha un vídeo molt interessant d'un tècnic d'IBM que li diu a la Raquel, escolta Raquel, i tu d'on ets? I la Raquel,
que sembla perfectament una persona, li diu, coneixes un lloc que es diu internet? Sí, fins i tot preguntes filosòfiques, eh? I jo sempre he viscut allà. Fa uns anys ja es va batre una fita històrica, això va l'any 97, Garry Kasparov, el campió mundial d'escacs, va caure batut per una màquina, en aquest cas d'IBM també, Deep Blue, va ser també un moment històric en la història de la intel·ligència artificial, però l'escacs matemàticament és un joc molt complex per nosaltres, però per un computador és fàcil de calcular les probabilitats, per entendre'ns. Fa un any, una màquina de Google va guanyar el campió mundial de Go. Aquí veieu que hi ha moltes més quadrícules, o sigui, és un joc molt més complex. El nombre de variacions del Go supera el nombre d'àtoms de l'univers. O sigui, no es pot guanyar per força bruta computacional, que és vaig a calcular-ho tot, aviam què és el millor. No es pot fer així. Hi ha algun tipus d'intuïció estratègica superior que no arribem a interpretar, perquè, insisteixo, la màquina arriba a programar-se de tal manera que tu no saps per què fa les coses, però les fa. I la màquina, en aquest cas, va guanyar amb un coreà, que havia guanyat 18 vegades el campionat del món. Aquesta fita va ser molt més important que la dels escacs, en el sentit del grau de complexitat i de pensament estratègic que havia de desenvolupar aquesta màquina. I en un moment determinat de la partida, bàsicament el joc va de rodejar l'enemic. Has d'acumular peces en una part de la... del tablero, i quan l'has rodejat a l'enemic l'has guanyat. Si rodeixes unes quantes peces, de sobte que les mates. I en un moment de la partida, que s'ha estudiat molt, quan estaven concentrant peces en un lloc concret, la màquina va i posa una peça al mig del no-res, on no hi havia cap altra peça. El comentarista, que estava retransmetent la partida per tota Àsia, on és un joc famós, diu, error fatal, la màquina acaba de perdre. El jugador, el coreà, va haver de demanar un descans perquè no va entendre què havia fet la màquina. Diu, hosti, m'està despistant. Va haver de demanar 15 minuts de descans, se'm va anar a refrescar la cara, va tornar, però la màquina el va desconcertar. Va perdre el ritme i va perdre la partida. Aquest moviment ha estat molt estudiat en temes d'estratègia, de jocs d'estratègia, i en certa manera el que s'ha arribat a dir, aquest moviment no era humà, aquest moviment era exclusiu, era elegant, era únic, era bonic, era artístic. Era una cosa absolutament inesperat i d'una gran elegància. I això dona peu a pensar que les màquines poden fer art i estan començant a fer art. I ara aquí flipareu, però està passant. Tot això se'ns passa una mica per sobre, però està passant. Per exemple, màquines que escolten a Bach entenen quins són els patrons subjacents en la composició de Bach i et fan una nova melodia de Bach. I s'han fet proves, s'han fet concerts de melodies de Bach originals i noves escrites per màquines i diuen els humans no podem distingir-ho. Rembrandts, una màquina pot entendre com pintava Rembrandt analitzant tots els quadres de Rembrandt i en base a les característiques, els patrons, etc., reproduir els traços de Rembrandt. Tu et poses davant i et pinta com si fos Rembrandt. O poemes, la màquina pot llegir milions de poemes, entendre què emociona les persones i fer combinacions creatives per emocionar-nos. Per tant, aquests sistemes tenen cada cop més intel·ligència emocional, més intel·ligència estratègica i més creativitat. No seria raro que d'aquí uns anys tinguéssim un director general electrònic. De fet, crec que passarà. O sigui, un director general no té per què ser humà. Imagineu-vos un director general que estigui analitzant en temps real què diuen les xarxes socials de la meva empresa, analitzant tendències o indicadors macroeconòmics, analitzant variables geopolítiques i indicadors interns i prenent decisions. Qui millor que ell per prendre decisions? I això ens porta ja a dilemes ètics. Com podeu imaginar, i això accedeix a la tecnologia, ara hi ha una sèrie d'empreses com les que estan a la frontera digital, els Apple, els Google, estan pensant ja en això com ho regulem. Què passarà en el futur? Perquè imagineu-vos que un algoritme faci una patent. Ja ho pot fer. Aquest tipus d'algoritmes poden fer una proposta d'un nou producte que fins i tot es podria patentar. De qui és la propietat intel·lectual? Coses com aquestes comencen a sonar en el món tecnològic. Una situació que ja actualment està en estudi és la que veieu a la dreta. Un cotxe autoconduït té un error fatal i va atropellar una família que passa per un pas de vianants. No pot frenar i va atropellar una família. Es podria desviar i xocar contra un cotxe que ve frontalment. Si això ens passa a nosaltres, desgraciadament, cop de volant i que sigui el que Déu vulgui. Però un processador d'alta velocitat pot calcular què passa amb el cas A o amb el cas B. En el cas A mato un nen, en el cas B mato el meu ocupant. Aquí mato. Hi ha marques que diuen mato el nen perquè l'ocupant és el que em paga.
Per tant, imagineu-vos el nivell de dilema que tenim. Obama estava molt preocupat per això, va organitzar una conferència nacional que es deia Frontiers, justament per debatre els temes econòmics, socials i ètics que portarà l'automatització i la intel·ligència artificial. Va fer un pla estratègic, encara està a la web, ho vaig explicar a uns alumnes fa un parell de dies i em van dir, sí, sí, l'hem trobat, encara hi és. No? I va dir, el meu successor heredarà un país governat per la intel·ligència artificial. Bé, no sé si ha estat exactament així o no, però l'home estava preocupat. I aquesta convergència tecnològica doncs són com 12 tecnologies, ho he dit al principi, que arriben a l'hora i que impacten de forma conjunta i realimentant-se. O sigui, tot aplica tot, el tenir sistemes d'intel·ligència artificial fa que tinguem major capacitat de desenvolupament, de tractament de dades en genòmica, en alimentació, en energia, etc etc. El big data fa que la intel·ligència sigui més potent i tot això doncs, va realimentat. Arribant al final, estem en un escenari teòricament d'abundància. Us recomano aquest llibre Abundance, el futur és millor del que penses, que diu, bueno, tot això és el que ens ha passat en els darrers 100 anys. El nivell de desenvolupament humà ha estat estratosfèric. Si mireu les dades de desenvolupament humà, realment estem en el millor moment de la història. Una altra cosa és que nosaltres, societats avançades, classes mitges, hem perdut posicions, però el món avança a col·locar-se al nostre nivell, tot el món i cada cop més ràpid, excepte Àfrica, com he dit abans. Xina serà una superpotència. Oblideu-vos de Xina com la gran fàbrica del món. Xina liderarà el món amb ciència i tecnologia d'aquí molt poc. Però mireu, en general, doncs a nivell d'extensió de l'alfabetització, caiguda radical de la pobresa, increment del nivell de vacunació, per exemple, etc etc. Tot és netament positiu. El que passa és que percebem una crisi, i això ho percebem sobretot les classes mitges de les societats avançades. Tenim una espècie de, no d'optimisme, de pessimisme generalitzat. Veiem doncs, desocupació, inestabilitat, estrès, etc. I això és la conseqüència immediata de que, com he dit, al costat fosc de la força, és que aquestes tecnologies, en primera instància, maten coses preexistents, maten models de negoci o maten empreses que estan consolidades, que funcionen amb una altra lògica i que ja no es poden adaptar al futur, o potser han comès errors i no s'adapten. Aquí teniu alguns exemples, Kodak, per posar un exemple mític. Kodak era el líder en fotografia química, venda de carrets fa 20 anys. No es va adaptar a la fotografia digital. Sent el líder, i a més desenvolupant les primeres patents, no les va llançar al mercat, perquè el seu management, el seu top management va dir, cuidado, la fotografia digital mata el meu model de negoci, que és vendre carrets. Si jo desenvolupo energia digital, m'estic suïcidant. La tecnologia digital m'estic suïcidant. Va entrar en bancarrota i avui és un residu d'empresa, pràcticament inexistent. Encara està viva, però és molt petita i no compta per res. No? A baix a l'esquerra, la màquina mecànica, el cotxe, s'està convertint en un PC amb rodes. Els grans no tenen les capacitats per superar aquest canvi. Estan corrent per recuperar el temps perdut comprant empreses que els donen les tecnologies que no tenen. O, per posar algun exemple, la màquina d'escriure liquidada, és un cas que tots heu viscut pel processador de text en qüestió de mesos, o la premsa. Qui compra avui la premsa si ahir la informació ja ens venia al Twitter? Estan emergint d'altres models. S'han d'acabar d'estudiar. Aquestes empreses, les grans plataformes digitals, són les més riques del món avui. Grans màquines de fer diners a un nivell estratosfèric. Apple, a Caixa, té tant... A Caixa, obre el calaix dels seus bancs, diu quants diners tinc a Caixa, i té l'equivalent al PIB català, per gastar, per invertir, que ja no sap què fer amb tants diners, no? I tenen avantatges competitives imbatibles, estaran a tot arreu, ens coneixen a tots, tenen molta informació de tots nosaltres, poden arribar de forma segmentada, són marques globals, difícil competir contra elles. I estan creant trastorns. Per exemple, als Estats Units, avui una de les paraules de moda és retailing apocalipsis, l'apocalipsis de la distribució. Fixeu-vos com creix Amazon, a l'esquerra, exponencialment, amb una nova generació que compra digitalment, amb una generació o una població que està empobrida per la darrera crisi, i Amazon troba solucions, diguem, econòmiques, i que ja ha perdut l'hàbit d'anar a comprar a les grans superfícies el cap de setmana. I mireu a la dreta les retailing stores i les cadenes de distribució tancades. L'última, Toys R Us. Anem a un punt de bifurcació. Com he dit, les forces positives poden democratitzar el món, el poden informar, les forces negatives estan creant greus distorsions a l'economia. Si veieu aquí a la dreta, mireu-vos, això és la capitalització bursàtil, el que valen aquestes empreses a borsa. Facebook
Només Facebook val més que Daimler, Siemens i BMW juntes. Això és clarament aberrant. Facebook no crea ocupació. En canvi, Siemens, BMW i Daimler tenen cadenes de valors industrials en territoris com el nostre que creen ocupació estable, que sustenta classes mitges i democràcies. I això no està passant, això s'està diluint. Als Estats Units, per exemple, en indústria s'han perdut 6 milions de llocs de treball. Probablement la gent que vota Trump no són psicòpates, sinó són gent que ha perdut l'esperança, ha perdut l'ocupació, no hi ha ningú que es preocupi d'ells i el primer que passa per davant doncs el voten. No? I aquest gap s'està incrementant. L'haurem de corregir, crec que és el principal repte de la nostra generació. A baix teniu l'evolució dels salaris als Estats Units, a dalt, a la corba de la dreta, l'increment de productivitat. És a dir, tenim una economia cada cop més productiva pel canvi tecnològic, però aquesta capacitat productiva no reverteix en mètodes distributius. Hem deixat enrere l'època productiva, on el repte era produir, ara ja podem produir en abundància, ara el repte és distribuir aquest valor. O sigui, el repte que tenim, la nostra generació té el repte de distribuir aquest valor perquè s'està perdent el mecanisme distributiu clàssic que són els salaris, com veieu en aquesta gràfica. Potser això ens porta, doncs, o jo interpreto almenys, tota aquesta desgràcia política que estem visquent a tot el món, es pot interpretar en clau de desigualtat. La desigualtat s'està extenent malgrat poder optar a escenaris d'abundància. Probablement per això doncs, sembla que anem cap a un escenari de Primera Guerra Mundial. Paradoxalment, perquè no és com abans, o sigui, a l'edat mitja o fins a finals del segle XX els recursos no eren suficients per tots, però ara sí, ara podríem tenir recursos per tots. El que no sabem o no entenem o no ho fem bé és com distribuir-los. I això és tot. Com ha dit el Jesús abans, he publicat un llibre fa poc on explico tot això amb un company d'ADA, si voleu, doncs aquí teniu molta més informació i si voleu escriure'm o seguir-me pel LinkedIn, doncs aquí estarem connectats. D'acord? Moltíssimes gràcies. La ronda de preguntes, breu. Jo tinc una que esperava que l'expliquessis, però és el que ve després, que és la renda bàsica universal, que tu li dones un nom diferent, que és el que ens pot salvar. Jo llegia el teu llibre i és un problema de gestió. Esa és la mala i la bona notícia. Si és un problema de gestió, es pot resoldre. I tu apuntes a una renovació de la renda bàsica que ja fa temps que està. Quina és la especialització com l'has actualitzat tu, Xavier? Bueno, sí, jo he acabat la xerrada amb el problema i no he apuntat a la possible solució. La possible solució que es dona, segurament he dit per la d'ella, és la possibilitat d'oferir una renda bàsica universal, que no és una renda garantida com tenim aquí, ni és possible en aquest moment. O sigui, jo el que dic al llibre, això, hem de mirar horitzó 2050, on tinguem un món encara molt més productiu tecnològicament, però amb impossibilitat de distribuir aquestes rendes com les distribuïm abans. Jo crec que és necessari, doncs, per entendre'ns, que a tots, independentment de la nostra condició, si estem treballant o no, si som pobres o rics, pel simple fet de ser ciutadans ens donin 1.000 euros cada mes, perquè és que el món productivament ho permetrà. Clar, si aquests 1.000 euros cada mes no es distribueixen, el sistema col·lapsarà perquè ningú podrà comprar. Sí, el sistema col·lapsarà per manca de demanda, com ja s'està veient, per exemple, als Estats Units. Als Estats Units, després de la crisi, qui tiba del consum és el 5% de població més rica. El 95% de població més pobra no pot tibar del consum perquè és més pobre que abans de la crisi. O sigui, la desigualtat s'està extenent, s'està encara estirant més. No? La renda bàsica universal és una cosa rara. Nosaltres li diem renda digna universal. És una cosa rara, però creiem que serà possible. I no tothom ho entén, però els estudis que s'estan fent diuen el següent. Imagina't que... Primer, imagineu-vos que això passi a Finlàndia. Hosti, si passa a Finlàndia, si ara ens diuen demà Finlàndia implanta una renda bàsica universal, diríem quin país més avançat, no? Sí, no, és Espanya qui implanta renda bàsica universal. Hòstia, aquí no treballa ni Cristo, no? No, sí, és primer, el context ha de ser d'un país sofisticat, avançat i culturalment ric. Si ho fa un país com Finlàndia, ho entenem perquè ja ha passat una sèrie de fases, ja té una economia basada en coneixement, ja s'ho podia permetre, o Suïssa. Però nosaltres hem de cobrir aquestes fases. I si tu dones aquesta renda, el que diuen els estudis és veritat, hi haurà un 20% de la població que deixarà de treballar. Però aquest 20% de la població probablement sigui gent que ha d'atendre avis, que ha d'atendre fills, que ja està fent el que pot per fer d'altres coses, o gent que simplement no és productiva i ja està bé que estigui fora de l'economia.
ja està bé. El que no podem fer és que caigui a la misèria, perquè si els països són rics no podem permetre que la gent caigui a la misèria, per definició. No? Ara, hi haurà un 20% de la gent que tenir 1.000 euros garantits l'induirà a que faci projectes emprenedors, a que deixi la seva feina perquè no li agradi i faci d'altres coses. Creï els seus negocis, es pot desenvolupar una economia de l'oci, una economia de l'esport, una economia de la filosofia, de l'art, que ara no es pot desenvolupar perquè no podem cobrir aquest risc. Llavors, hi ha gent que diu que aquesta renda bàsica, jo ho crec, pot ser com un capital risc per a les persones. Aquí tens uns recursos i tu els reinverteixes en coses que t'agradin i les fas créixer. Fent alguna pregunta, si voleu, abans de continuar. La Xavier, jo volia preguntar, amb les dades que has presentat, per exemple, del model americà d'Estats Units, per exemple, faltaria el tema, tu dius els països són rics, però jo crec que són les grans corporacions. Aquí et faltaria afegir, si es veu quins impostos paga Amazon i quins impostos paga Walmart, que és la cadena més gran de distribució física, quanta gent emprea i quants impostos paga, és una vergonya veure el que paga Amazon. O sigui, que el que són riques són les grans corporacions i bueno, aquí no hi ha hagut cap control ja d'antitrust i està tota la riquesa en mans de grans empreses que tenen un PIB més important, les 5 que has posat aquí, que la Índia, i això no és tan fàcil. Ens hem deixat enredar tots amb tota aquesta història i jo no ho veig tan fàcil trencar i distribuir a nivell polític, pots pensar en Europa, tal, però les grans corporacions de què van a distribuir? No sé, volia saber la teva opinió. Sí, tens tota la raó, és difícil, però el grau de dificultat del problema que abordem és molt inferior a no tenir la tecnologia. A l'edat mitja no hi havia tecnologia, venia una sequera i ens matava a tots. Ara és un altre escenari, ara la riquesa hi és. Una altra cosa és com podem fer que aquesta riquesa reverteixi en el conjunt. El problema és molt més senzill, teòricament, no? El que nosaltres apuntem és, jo crec que calen, hi ha com tres fases, no? La primera, construir una economia basada en coneixement. No anem pel camí. O sigui, van sortir les dades estadístiques de recerca i desenvolupament a Espanya, caiem per 6è any consecutiu, a Catalunya també. No forma part del debat polític. Un debat de productivitat, un debat de creixement econòmic, es dona per fet i no està fet. Al contrari, estem perdent posicions. Si no creem la riquesa no la podrem distribuir. Però si la creem, següent pas, és una reforma fiscal. Aquí ve el que tu dius, clar, jo no sé en aquest moment com fer-ho, això és un acord internacional i que les grans corporacions no puguin escapar-se, en certa manera. És difícil, però insisteixo, és més fàcil això que no pas no tenir la tecnologia i haver-la de desenvolupar. I el tercer, un cop tinguem una economia basada en coneixement i una capacitat distributiva fiscal, doncs oferir aquesta renda al conjunt tan gran com sigui possible de la població. Alguna pregunta més? Després, en acabar, farem també una ronda, si teniu alguna cosa a dir. Passem al Xavier Mas.